Vale, pues soc jo, Yolanda Picó, treballo al Centre d'Investigació sobre Desertificació i la meva línia d'investigació està sobretot focalitzada en l'anàlisi de contaminants emergents, tant de les seues concentracions en el medi ambient com dels seus efectes en la biota. Nosaltres, de moment, tenim la investigació molt focalitzada en l'estudi de les zones humides, especialment de les zones humides que estan en la costa mediterrània, per l'interès que tenen precisament de cara a la biodiversitat biològica, i que és una biodiversitat que està perdent-se sense que a lo millor siga una única causa, però una combinació de moltes. Aleshores, en aquests moments, la investigació la tenim centrada en el que és el Prat de Torreblanca Cabanes, també en l'Albufera. En l'Albufera tradicionalment han tingut una línia d'investigació molt important en la determinació d'aquests contaminants i en la Marchal de Pegoliba. I pues, són tres zones humides que tenen característiques comuns, però també característiques que són molt diferents, i això ens pues, van a donar una idea de diverses situacions, un poc com afecta la dinàmica dels contaminants a aquests ecosistemes, que tots ells estan molt amenaçats, i a més pues, un altre punt important és com el canvi climàtic pot afectar a la dinàmica d'aquests contaminants dins dels ecosistemes.